l'ESAGET, l'Escola d'Arxivística de la Fundació de l'Autònoma, participa com a grup impulsor, com a grup promotor del clúster per la gestió de la informació de Catalunya. Ha participat en la creació, en els grups de treball, ha participat en el desenvolupament de com s'ha de constituir, forma part de la junta directiva de l'associació. Avui s'ha fet la presentació pública a la Pedrera del que és aquesta entitat, el Clúster per la Gestió de la Informació de Catalunya, que agrupa una junta directiva que són les entitats promotores que han promocionat la creació d'aquest clúster, però també totes les entitats del sector que han participat del procés de definició del que és aquest clúster i que poden estar interessades a participar per impulsar la competitivitat, per impulsar el sector, per impulsar també la creació de negoci i, per tant, la formació i el talent. Des de la Generalitat i des del Departament de Cultura i la Subdirecció General d'Arxius, el que hem volgut és apostar perquè les empreses del sector es puguin veure afavorides per aquest clúster, es puguin constituir i treballar conjuntament per millorar la seva competitivitat i que al final siguin serveis molt més productius i beneficiosos tant per a les administracions públiques com per a la ciutadania, que al final seran els màxims beneficiats.